López. Senyor López. Sí. I què tal el senyor López? Bueno, pues era un home de dretes. Sí. Això ho notàveu ja vosaltres? Nosaltres ho notàvem de seguida, això, sí. Rojo. A la millor dir les paraules que em diuen. Rojo. Devia estar ahí. Sí. Bueno, pues i... Bueno, mira, jo el que recordo més, al matí mos feien dir la salve. Dios te salve. M'entens allò? I a la tarda el cara al sol. Llavors hi havia un llibre que diuen l'Espada, que era de Franco, una enciclopèdia, sí, que hi havia 4 coses que no les vam entendre mai tampoc, que era un llibre, els llibres cada temps tenen el seu. Ens feien a dir un pou, ens feien coses que nosaltres llavors no sabíem ni què era. Doncs mira, coneixem el que era cap allà, cap a fora, cap al pati. I així anava. Sí. Què record? I vostè també va prendre la llet? Bueno, la llet va arribar... Hi va haver una mica de política aquesta llet. Arribava la llet i se la quedaven els mestres. I en acabat, si no en volies, millor. Sí. Jo no, ni mai. No, així em diuen, no t'has de veure la llet. No. I si no en volies veure, doncs se la quedaven. Dient que se la quedaven els mestres, se la fotien ells. Com que llavors se passava gana. Sí. I què més recorda de l'escola? Pues recordo que hi havia un mestre que li deien el senyor Garril, que tenia una canya de 2 metres i el primer que si passaves pel passadís i feies serollo, sortint la canya, bum, garrotada! I el dia que no mos tocava, que el mestre anava a Lleida o allà on fos, mos tocava el senyor Garril, entràvem allà a l'escola i ja tenia bates los del senyor López, garrotada! Va ser un temps, el meu, que només hi havia garrotades. Després, quan vam fer la comunió, no sé quan la vaig fer a les 9 o vora dels 10 anys ja, la comunió, doncs també el senyor, com li diuen, aquell capellà, com li diuen, no sé, aquell capellà, no me'n recordo com se diu. Mossèn Enric, sí. També tenia una canya i érem 3, un que li deien Lozot, que era una mica tontet, un altre que li deien del Mercè, que tampoc no era massa espavilat, i jo que tampoc, també de petit, també bastant tonto. ¿Y quién nos ha creado? ¡Bom! ¿Y quién es Dios? ¡Bom! Me cago en Déu, sempre anàvem torçut. Llavors va ser un temps molt dolent. A casa bufetada, a estudi bufetada i pel carrer la Guàrdia Civil bufetada. Sempre anàvem d'allò, va ser un temps dolent el nostre, Sí. I encara aixina, recorda l'escola com algú... Bueno, després, com que no vam aprendre gaire a estudi, vam anar a repàs. I el repàs, doncs, era... Jo anava amb la dona d'aquest López, que també tenia un gènit, i em recordo que vaig demanar una goma de borrar a una noia que li deien Manolito el tiet, que estàvem tots allí, i va vindre cap allí i fot la mascarra així, fa la cara! I així, doncs, quan te preguntava una cosa no la sabies, pam! Però així, la bufetada així fa doble mal, I sí, doncs, sumar, restar, multiplicar i dividir. I després vaig anar espavilant-me, anar a repàs amb el clínic Capdevila, que va morir. Vostè feia la tenedoria? La què? Tenedoria de llibres. No sé què és això. Diuen que ja de més grans feien tenedoria per aprendre un poc com a ser autònom per al treball. No, jo vaig treballar sempre a casa perquè he sigut pagès i a casa nostra hi havia terra i treballàvem allí. A les nits després vam anar a repàs i llavors allí ja diem, bueno, ja ens diuen 1 quilo de trumfes a 6 pessetes, com val? Pues 6 pessetes i 2, 12 i així vam anar aprenent una mica per comptar, per sortir del pas. Encara jo no sé gaire de lletra encara més, no sé. Ara he sigut del Club del Llibre. Llegeixo llibres contínuament. Ara llegeixo un de la Pericot, saps aquesta francesa? Sí. D'allò. I no paro de llegir, m'agrada. Ja vaig anar un any a ordenador, però tot això m'he anat del cap, perquè com que algunes coses sí que les sé fer, però
són coses que les hauries de fer contínuament, saps? Sí. I recorda passar fred a l'escola? Doncs, bueno, el que passàvem a l'escola era molt fum, perquè fèiem calefacció amb pinyola i clasques d'ametlla. Al racó de l'escola hi havia clasques. Que hi havia clasques d'ametlla i pinyola a la calefacció. Ah, sí? I allò fotia un fum, i a dins l'estudi només hi havia fum. I la calentor era fum. Després, quan se passava, ja estàvem bastant bé. Bé. Sí. Però massa bé no, perquè és igual que a l'Emili, que no respecto a l'Emili. No arriba. A l'Emili ens feien a les dutxes, ens fotien aigua freda i ens fotien fum. De la caldera a la foc. I bueno, Molt bé. i així anat. Vale? Li queda alguna coseta més per contar? Pues no, perquè pujàvem a l'estudi de la torre, en bicicleta, i allí, pues mira, jo m'agradava molt pujar bastons perquè jugàvem a espases, i pujar bastons de lleroner, i allí pues, el repartíem els companys i fèiem luches entre els de dalt del poble, els de baix del poble, i guerra, i a vegades cops de pedres també. Però bueno, mira,